Ei, hola, què tal? Anem a continuar avui amb l'Excel parlant de fórmules. Les fórmules en Excel són fonamentals, són imprescindibles. Anem a veure com funcionen i a veure si les podem enllestir en un moment, ¿vale? Vinga, comencem. Bé, ja tenim aquí un petit Excel en el que farem el nostre primer càlcul, d'acord? Llavors anem a omplir, això tenim aquí article, tenim la quantitat d'articles que volem, el preu que val cadascun i aquí calcularem doncs, el que ens costa cada article que comprem, ¿vale? Anem a comprar, per exemple, ratolins, en comprarem 5 i ens costarà cadascun d'ells doncs, 10 euros perquè sigui rodonet. El que es tractaria seria d'aquí de copiar, o sigui de fer aquest càlcul de la quantitat de ratolins que volem pel que val cadascun. ¿Vale? Llavors, com funciona el tema de les fórmules? Val. Imprescindible, qualsevol fórmula comença sempre per un igual, sempre. Llavors aquí podríem fer tranquil·lament 5 ratolins per 10 euros cadascun. Val, en canvi, el que anem a fer és el següent. Esborrar, començo per l'igual, llavors posarem sempre treballarem amb les caselles. Llavors posarem B6, fent-li clic aquí i ja surt directament aquí. Posarem l'asterisco, que és el que serveix per multiplicar, i el preu unitari, el 6. D'acord? Vinga, i així ja tenim 50. Què és el que guanyem? Doncs home, que si en lloc de ser 5 són 6 ratolins, per exemple, quan modifiquem una casella, automàticament queden modificades totes les fórmules en les que intervingui aquella casella. I és més, si hi haguessin més fórmules encadenades, sempre quedarien actualitzades automàticament totes les fórmules encadenades. Bé, en aquest punt hauríem de parlar de quins són els operadors que podem fer servir en les nostres fórmules. Aquests són el més per sumar, el guionet per restar, l'asterisco per multiplicar, la barra que hi ha damunt del 7 per dividir i, si volem, o hi arribarem, també tenim l'accent circunflex, el barret, serveix per fer potències. ¿Vale? Llavors, si necessiteu fer una potència, llavors feu igual, un 2, el barret i un 3, llavors seria 2 elevat al cub. ¿Vale? Representaria 2 elevat al cub. Molt bé. Ja tenim els 4 operadors, ¿vale? De manera que aquí podríem agafar això i podríem sumar aquestes dues xifres, podríem restar-les, podríem fer el barret per fer la potència, ¿vale? I 6 elevat a la 10, doncs és 6 milions i pico. Molt bé. Ara el que hauríem de parlar és de quin és l'ordre de càlcul que té l'Excel a l'hora de fer les diferents operacions. Val, que sapigueu que sempre comença en primer, tot el que hi hagi en un parèntesis, que no havíem parlat, però sempre podem posar parèntesis entre les operacions. Evidentment, sempre hi ha d'haver el mateix nombre de parèntesis oberts que tancats, sembla obvi, però convé recordar-ho també. Llavors, primer el que hi ha entre parèntesis, sempre, i llavors sempre van multiplicacions i divisions primer, d'esquerra a dreta, així, d'esquerra a dreta, i després sumes i restes d'esquerra a dreta. De manera que si jo tinc aquí, per exemple, de manera que podem fer un igual, recordeu, sempre l'igual, primer, abans de començar qualsevol fórmula, podem fer 3 més 4 multiplicat per 2. Molt bé, això quant dona? 3 més 4 multiplicat per 2 pot donar, si jo faig primer la suma, faig 3 més 4, 7, multiplicat per 2, 14. Vale? En canvi, l'operació correcta, el resultat correcte seria primer fer la multiplicació, 4 per 2, 8, i després faria 3 més 8, 11. Llavors, si jo vull que doni 16, el que hauria de fer seria posar aquí un parèntesis obert i un altre tancat. De manera que així, d'aquesta manera, faria primer la suma i després la multiplicació. Vale? Així, doncs, 14. D'acord? Molt bé, de moment això és tot. Ja sabem fer fórmules, d'aquí no res, començarem a fer funcions. Vale? Per tant, ja podrem començar a treballar una mica més bé amb l'Excel, d'acord? Vinga, ens veiem en el següent. Adeu!